Un altre cop? Però no veus que el salli va malament? No renta bé, prova un altre producte. Tornem-hi, tres. Però nosaltres què hem de fer? Quan digui re, acció, ara re. Vale, acció. Tres, dos, un, acció. Acció. Esclar que no funciona. Has de fer servir l'aigua. Que venien a per mi. Doncs vés a prendre l'aire. On són tots? Oh, ja s'han perdut pel bosc. Els vaig a buscar. Com calguis, no aquí no, aquesta tinta no s'hi pot dormir, eh? Jo me'n vaig al lavabo, que vas pixant. Què passa? S'ha caigut sembla que hi havia uns zombis que venien a per mi. Vés a prendre l'aire, que jo estic dormint. Vale. On són tots? Oh, jo estic ben haver perdut pel bosc. Vaig a buscar-los. Bueno, espera, espera, que ens tenim que bruixar. Sí. I... ja!
Senyor Estrada, he vist el segurata i m'ha intentat matar. Està boig. Va, però això... Què voleu ara? La bomba està morint. Per què? Acció! Què passa ara? Potser uns alienígenes l'han abduït. Els alienígenes. He intentat disparar així. Vale. Ah, ja sé. Per què m'agafa? Ja està, ja està. No. Lo de on l'amaguem no cal. Tanca'l! Acció! Llavors què fem? Jo no pinto res aquí. Sí, però... Tu no pintes res aquí, dius? Acció! Llavors què? Està aquí, està aquí, està aquí. Està aquí. Calla! Posaré aquí, la casa aquesta que és la vostra, posaré aquí, amb una amiga, sí, adéu! Tres. I també tenim... Jo. I aquí tenim el domador més bo de tota la comarca. Yeha! Corre, que, corre! Jo. I aquí tenim el domador d'animals més bo de tot el país. ¡Vieja! ¡Corre, caballo! ¡Corre! ¡Corre! Vale, muy bien. Y ahora el mar. Vale, hacemos una cosa. Ya. Y ahora el mar. ¿Está ahí? Oh, això va superbé. Adéu! Mira que et mataré! Dos, un... Acció! I aquest és el nostre Sir! Per fi! Acció! Un, acció. Aquests nens no estan preparats, es nota que no van al cau. I me'n vaig a l'hospital.